Bon dia, senyores i senyors. Com veuen, són imatges en directe del Parlament de les Illes Balears, d'on d'aquí uns minuts s'iniciarà un dels procediments més importants que fa la cambra autonòmica en el decurs de la seva tasca. Benvinguts al programa que retransmetrà en directe l'elecció de la nova presidenta del Parlament de les Illes Balears. Una elecció que es produirà, com dèiem, d'aquí uns minuts i en la qual només hi ha una candidata, que és Margalida Duran i Cladera. Margalida Duran serà elegida presidenta de la Cambra Balear amb els vots, amb el suport del Partit Popular, ja que l'oposició ha declinat la possibilitat de presentar un candidat o candidata alternativa. Per tant, serà Margalida Duran l'únic nom que es plantejarà en aquesta votació que s'iniciarà tot d'una aquí al Parlament de les Illes Balears. Com veuen, van entrant els distints diputats de la Cambra Balear que seran els responsables de fer aquesta votació. Una votació que serà nominal, és a dir, que la secretària de la Mesa del Parlament, Eugènia Llofriu, anirà cridant a cadascun dels diputats que s'aixecarà i dipositarà el seu vot a la urna que està situada a la Mesa del Parlament per aquesta ocasió. Quan veiem aquesta votació, se farà només amb una candidatura, la de Margalida Duran i Cladera, ja que l'oposició ha avançat que no presentarà cap alternativa en aquest nom. Una votació que, com dèiem, serà nominal i se cridarà des de la mesa per ordre alfabètic a cadascun dels 59 diputats que dipositaran el seu vot dins l'urna que veiem fa uns instants. L'elecció de Margalida Duran, que s'ofereix aquí en directe i a través de televisió, serà un dels punts, el primer, d'aquest ordre del dia d'aquesta sessió plenària del Parlament, que avui té una importància cabdal, perquè per una banda s'escull a la nova presidenta de la Cambra Balear i per altra comença també el debat de pressupost de la comunitat autònoma per a 2013. Un debat que ha d'acabar amb l'aprovació dels comptes públics de la comunitat autònoma i que es perllongarà durant avui i demà. Dijous també està previst que es convoqui una sessió plenària, però per tractar altres qüestions, ja que s'espera que dimecres a vespre s'hagin aprovat els comptes públics de la comunitat autònoma xifrats en 3.500 75 milions d'euros. Veiem els diputats i membres del govern departint minuts abans de que comenci l'elecció de la presidenta de la Cambra. Aquesta és l'urna on cadascun dels 59 diputats anirà dipositant el seu sufragi. Cada diputat ha d'escriure un sol nom a la papereta i en resultarà elegit com a president o presidenta, en aquest cas, aquell que obtengui el vot de la majoria absoluta dels membres de la Cambra. Si ningú no obtenia en primera votació aquesta majoria, es repetirà l'elecció entre els que hagin aconseguit les dues votacions major i en resultarà elegit el que no obtengui més vots. Un procediment que és el que recull el reglament del Parlament de les Illes Balears, que en principi no serà necessari, ja que, com dèiem, només hi ha una candidatura que es plantejarà en aquesta elecció a la presidència de la Cambra, que és la de Margalida Duran Cladera, una diputada que s'estrena aquesta legislatura des del mes de juny de 2011. Ella és membre de la Junta Local del Partit Popular de Llucmajor i actualment és diputada per part del grup parlamentari popular. També és membre titular de la Diputació Permanent del Parlament i a més és presidenta, entre d'altres organismes, de la Comissió de Control sobre la Ràdio Televisió de les Illes Balears, a més de secretària de la Comissió d'Economia del Parlament. Margalida Cladera, que quan dèiem s'estrena, la veiem entrant en aquests moments. Veiem en aquests moments a Margalida Duran i Cladera entrant al Parlament de les Illes Balears. Ella és el nom més important dels propers minuts dins la cambra parlamentària, ocupa el seu escó, però d'aquí uns instants ja, una vegada sigui nomenada, si tot es desenvolupa tal com està previst, ocuparà el seu lloc presidint la mesa del Parlament. Veiem aquí les imatges de Pere Rogel, fins ara president del Parlament de les Illes Balears, que ocupa el seu escó ja com a diputat ras del grup parlamentari popular, ja que, com saben, Pere Roger va dimitir per mor de la seva imputació en el cas Over, va dimitir fa només una setmana, precisament, que es compleix avui dimarts. L'elecció de la presidència del Parlament, com dèiem, és el punt destacat de la sessió plenària d'avui, però n'hi ha d'altres, com dèiem, l'aprovació dels pressupostos de la comunitat autònoma. IB3 us oferirà en directe l'elecció de la presidenta del Parlament i després tindreu complint informació del que és la tramitació i el debat dels pressupostos de la comunitat autònoma per a 2013. Tot està a punt per començar aquesta sessió plenària amb el punt únic de l'elecció de la presidència del Parlament, la presidència que ostenta la representació unipersonal de la Cambra, ha d'assegurar la bona marxa dels treballs, dirigeix i coordina
l'acció de la mesa i assumeix la direcció i l'ordre dels debats. Escoltam ja Pere Palau, és el vicepresident actualment del Parlament, que començarà el procediment de l'elecció de la nova presidència de la Cambra. De president o presidenta del Parlament de les Illes Balears, atesa la renúncia al càrrec presentada per el senyor Pere Roger el passat dia 12 de desembre. Per aquesta elecció es tindrà en compte l'establert els articles 37, 38 i 40 del reglament del Parlament i es procedirà exclusivament a l'elecció de president o presidenta, per la qual cosa cada diputat escollirà un nom a la papereta que tenen damunt la taula i en resultarà elegit aquell que tingui el vot de la majoria absoluta dels membres de la Càmera en primera votació. Si ningú no obtenia en primera votació aquesta majoria, es repetirà l'elecció entre els que hagin aconseguit les dues votacions majors i en resultarà elegit el que obtingui més votacions. Per l'elecció de president o presidenta, en compliment del que estableix l'article 40 del reglament del Parlament, prec els portaveus dels grups parlamentaris que facin arribar a la mesa les propostes de candidats per a aquesta elecció. Moltes gràcies. Sí, digui, hem escoltat el senyor Palau. Sí, el grup parlamentari popular proposa Margarita Durán Cladera com a candidata a ser presidenta del Parlament. I ara cada portaveu de cada grup parlamentari proposarà els seus candidats a la presidència. Hem escoltat a Margalida Isabel Cabré, portaveu del Partit Popular. Més i ara propostes... serà el torn de la portaveu socialista. Hi ha més propostes. Per tal de procedir a selecció del Parlament, de president del Parlament o presidenta, en aquest cas la candidata és una única candidata presidenta, faci el favor d'escriure un sol nom a les paperetes i la secretària primera començarà a cridar-los per ordre alfabètic perquè disposin la papereta a l'urna. Senyora secretària, vol procedir la lectura, per favor? Gràcies, senyor president. Honorable senyora Lourdes Aguiló i Ben Nasser. Comença l'elecció de la presidència del Parlament. Cada diputat, en aquest cas Lourdes Aguiló, membre del grup parlamentari popular, serà la primera, ja que es crida per ordre alfabètic, a dipositar el seu sufragi a l'urna que té al seu davant. Honorable senyora Ana Maria Aguiló i Garcies. Ara la secretària de la mesa anirà cridant un per un per ordre alfabètic a cadascun dels diputats. Dipositaran el seu vot, es llegiran. Honorable senyora Francesca Lluch, Armengol i Socies. Se sabrà qui és la presidenta del Parlament, que en aquest cas, com deien, com qui no hi ha cap honorable més candidat. Honorable senyor Gabriel Barceló i Milton. Serà ella l'anomenada per presidir la cambra durant el que resta de legislatura. Honorable senyora Maria José Bauzà i Alonso. Amb el debat de pressupost de la comunitat autònoma. Honorable senyora Rosa Maria Bauzà i Colom. Honorable senyor Joan Bonet i Roig. Com recordava Pere Palau, vicepresident del Parlament, l'elecció de la presidència s'ha de fer per majoria absoluta dels membres de la Càmera en primera votació. Honorable senyora Lourdes Bosch. Margalida Cladera té 45 anys i recordam que és diputada del grup parlamentari popular. S'estrena en aquesta legislatura i entre altres òrgans de control de l'acció del govern detenta la presidència de la Comissió de Control de la Ràdio Televisió de les Illes Balears, una de les comissions a les quals participa aquí al Parlament de les Balears. Honorable senyor Antoni Camps i Cases Noves. Honorable senyor Jaume Carbonero i Malberti. Honorable senyora Pilar Costa i Serra. Veiem accedint a la mesa del Parlament els distints diputats de la cambra, el torn de la diputada socialista Pilar Costa, aquí veiem les imatges. Honorable senyor Jaime Fernández i Juan. Un a un aniran passant per la mesa del Parlament i dipositaran el seu sufragi en aquesta urna, que després seran cada un dels vots, veiem aquí a Margalida Durán, cadascun dels vots serà llegit, com saben és un vot nominal, i serà llegit pel president de la mesa. Honorable senyora Margalida Font i Aguiló. Honorable senyor Llorenç Galmés i Verger. Honorable senyor Miquel Àngel Jerez i Juan. Honorable senyor Lluís Maiques i Socies. Honorable senyora Maria Virtudes Marí i Ferrer.
Honorable senyora Esperança Marí i Mayans. Una vegada acabat el nomenament de cadascun dels diputats, serà el torn dels membres del govern. Honorable senyor Nel Martí Llofriu, que assisteixen en aquesta sessió com a membres del govern i no com a diputats. Honorable senyora Joana Lluïsa Mascaró i Malià. Honorable senyor Francisco Mercadal i Alavern. Honorable senyor Manuel José Munerris i Barberà. Honorable senyora Concha Obrador i Guzmán. Honorable senyora Isabel María Oliver i Sagreras. Honorable senyora Catalina Palau i Costa. Honorable senyor Antoni Pastor i Cabré. Honorable senyora Maria Assumpción Pons i Fullana. Honorable senyor Marc Pons i Pons. Honorable senyora Margarita Proens i Rigo. Honorable senyora Cristina Rita i Larrucea. Honorable senyor Pere Roger i Llebrés. Puja ara a la mesa del Parlament a dipositar el seu vot el fins ara president del Parlament de les Illes Balears, Pere Roger. Honorable senyor Fernando Rubio per mode de la seva imputació en el cas obert. Honorable senyora Maria Salom i Coll. Honorable senyora Maria Pilar Sansó i Fuster. Honorable senyora Fina Santiago i Rodríguez. Honorable senyor Alejandro Sanz i Benejam. Honorable senyora Margalida Serra i Cabanelles. Honorable senyor Vicent Serra i Ferrer. Honorable senyora Misericòrdia Sugranyes i Barenys. Honorable senyor Santiago Tadeo i Florit. Honorable senyor Xico Terrés i Marí. Honorable senyor Vicenç Tomàs i Molet. Honorable senyora Carolina Torres i Cabañero. Honorable senyor Josep Torres i Cardona. Honorable senyora Antònia Vallès i Ramis. Honorable senyor Carlos Luis Veramendi i Mestre. Honorable senyor José Ramón Bauzá i Díaz. Ara es crida ja els membres del govern. Veiem el president de l'executiu dipositar el seu vot en aquesta elecció de la presidència. Honorable senyora Joana Barceló i Martí. I els membres de la mesa. Honorable senyor Antoni Dieguez i Seguí. També dipositen el seu vot a la urna per l'elecció de la presidència del Parlament. Honorable senyor Pere Palau i Torres. Una vegada conclosa la votació, ara es procedirà al recompte dels sufragis
Margarita Duran i Cladera. I el nomenament de la candidata a la presidència. Blanc. Margarita Duran i Cladera. Blanc. Margalida Duran i Cladera. Margalida Duran. Blanc. Blanc. Margarita Duran. Margalida Duran i Cladera. Margarita Duran. Marga Duran Cladera. Margarita Duran. Blanc. Margalida Duran. Blanc. Marga Duran. Marga Duran Cladera. Marga Duran. Margarita Duran Cladera. Margarita Duran Cladera. Margarita Duran. Blanc. Blanc. Margalida Duran. Margarita Duran Cladera. Marga Duran. Blanc. Marga Duran Cladera. Blanc. Margarita Duran Cladera. Margarita Duran. Margarita Duran Cladera. Blanc. Blanc. Margarita Duran. Blanc. Margarita Duran. Margarita Duran Cladera. Blanc. Margarita Duran. Margarita Duran. Marga Duran Cladera. Margarita Duran Cladera. Margarita Duran Cladera. Blanc. Blanc. Marga Duran. Blanc. Margalida Duran. Blanc. Margarita Duran. Blanc. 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 I Margarita Duran Cladera. Aquest és el recompte, ara es procedirà a la lectura oficial de les dades del recompte per l'elecció de la presidència del Parlament. 35, 24. D'acord. Acabada aquesta votació,
El recompte és el següent. Vots emesos 59, vots en blanc 24, vots a favor vàlids 35 i cap nul. Per tant, el resultat de la votació són 35 vots a favor de la senyora Margalida Duran i, en conseqüència, i atès que s'han tingut el vot de la majoria dels membres de la Cambra, queda proclamada presidenta del Parlament de les Illes Balears la molt honorable senyora Margalida Duran. I clarem. Ja ho han escoltat, Margalida Duran Clavera ha estat escollida i proclamada presidenta del Parlament en primera votació per majoria absoluta. El resultat ha estat el següent. Vots emesos, el dels 59 diputats de la Cambra Balear. Vots en blanc, 24 vots. Vots a favor, 35 i cap vot nul. Així doncs, Margalida Duran Clavera, de 45 anys, ha estat proclamada nova presidenta del Parlament de les Illes Balears. És la tercera dona que dirigeix el destí del Parlament de les Balears en aquesta comunitat autònoma. Les seves antecessores van ser Maria Antònia Munà i Aina Rado. Margalida Duran Clavera, com deien, té 45 anys, és diputada pel Partit Popular des d'aquesta legislatura i ara es procedirà ja a ocupar el seu lloc presidint la mesa del Parlament. I la primera tasca que haurà de fer Margalida Duran serà presidir el debat de tramitació i aprovació final dels pressupostos de la comunitat autònoma per a 2013. Ocupa ja el seu lloc Margalida Duran, al capdavant de la mesa del Parlament. Rep la felicitació de Pere Palau, vicepresident de la Cambra, d'Eugènia Llofriu, la secretària de la mesa, i dels distints membres de l'organisme que controla el Parlament de les Balears, la mesa del Parlament. Joana Barceló i Antoni Dieguez també li han donat les seves felicitacions a la nova presidenta del Parlament Balear, que ara dirigirà unes paraules a la Cambra, les seves primeres paraules com a màxima responsable i com a segona autoritat política de les Illes Balears. Bon dia a tothom. Abans de començar la sessió d'avui, em permetin, per favor, unes breus paraules. Senyores i senyors diputats, abans de continuar l'ordre del dia, permetin aquestes breus paraules. En primer lloc, vull donar les gràcies al meu grup parlamentari, al Grup Parlamentari Popular, pel seu suport, per confiar en mi aquesta gran responsabilitat que suposa presidir aquest Parlament, per les seves paraules d'ànim i per la seva confiança. Especialment vull donar les gràcies al president, el senyor José Ramón Bauzá, i a la portaveu del grup parlamentari, fins ara a la meva cap, la senyora Mabel Cabré. Vull tenir unes paraules al meu antecessor, el senyor Pere Roger, el qui reconec el seu talent conciliador i la bona tasca realitzada com a president del Parlament. També em vull referir als integrants de la mesa d'aquest Parlament, als quals hauré de fer feina de forma la més estreta i propera, espero comptar amb el seu suport. A més, també vull agrair al personal d'aquesta cambra la seva professionalitat i dedicació, perquè m'ho han demostrat durant el llarg d'aquests mesos. Estic segura que d'ara endavant, amb aquesta nova responsabilitat que assumeix des de la humilitat, continuaré comptant a la seva dedicació i col·laboració. No puc deixar de fer referència, i espero que ho entenguin, a la Junta local a la qual pertany. Sense el seu suport i confiança, no estaria avui aquí. Gràcies al Llum Majorés
i el president de la Junta, Joan Jaume Mulet. El grup de l'oposició, dir-los que per descomptat seré la presidenta de tots els ciutadans de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i Formentera, i que a més la meva intenció és estar molt a prop de la gent, molt a peu de carrer. Que no li quedi cap dubte a ningú, aquesta institució ha de tenir i tindrà l'autonomia que li és pròpia i des de la mateixa treballaré amb afany sempre sobre les bases del consens, el diàleg, la lleialtat i l'honorabilitat que li han de ser pròpies. El moment actual que vivim no és fàcil. Puc afirmar, sense por d'equivocar-me, que probablement aquesta sigui la pitjor crisi per la qual atreveixa aquesta, la nostra terra, així com la resta d'Espanya, en la democràcia actual. És per això que els ciutadans ens exigeixen, ara més que mai, feina, esforç, dedicació i esperança per resoldre problemes i aconseguir grans acords. La societat, ara més que mai, no entendria que no treballem des d'aquestes premisses. Per això, vull dir-los que amb diàleg i treball, sempre pel bé comú, com a servidors públics que som, en trobaran del seu costat. Hem de ser dignes d'allò que representam i per això hem d'anteposar l'interès general a l'individual. Des d'aquesta presidència puc assegurar que treballaré per honorar l'institució i facilitar el bon enteniment entre tots. Moltes gràcies. Són les primeres paraules de Margalida Duran i Cladera com a nova presidenta del Parlament de les Illes Balears, unes paraules que ha dirigit abans de començar ja a dirigir el debat de pressupost. Unes paraules en què ha dit que vol ser la presidenta de tots i que actuarà amb humilitat i sobretot en diàleg. Ha oferit esperança als ciutadans de les Illes Balears, que assegura pateixen ara mateix la major crisi per la que ha passat l'autonomia de les Balears. Comença, doncs, la tasca de la nova presidenta del Parlament de les Illes Balears ja amb el debat de tramitació i aprovació definitiva dels pressupostos de la comunitat autònoma de les Illes Balears per a 2013. Ens acomiadam des d'aquí, des del Parlament de les Illes Balears, on comença ja aquest debat sobre els comptes públics després de l'elecció de la proclamació de Margalida Duran. Aquí veuen les imatges com a presidenta del Parlament en una votació, ha estat per majoria absoluta, per 24 vots en blanc, són els vots de l'oposició, i 35 vots a favor, els vots del Partit Popular i d'un dels membres no escrits de la Càmera, el grup parlamentari. Acomiadam aquí des del Parlament de les Illes Balears aquesta retransmissió en directe de l'elecció i proclamació de Margalida Duran com a presidenta de la Càmera. Bon dia i gràcies per la seva atenció. Agricultura, medi ambient i territori. I per concloure, al final. Passant-hi, doncs, al debat del dictamen del projecte de llei del pressupost general de la comunitat autònoma de les Illes Balears per l'any 2013. I començar per la defensa conjunta de